El 5è llibre, titulat Canviem deixalles per natura, continua explicant les aventures de la colla d'au Fènix. L'acció se situa durant la recent pandèmia que vam experimentar. Mentre els nostres personatges es veien confinats, van idear un joc que es centrava en la supervivència en cas de no tenir res. Aquest joc implicava des de buscar un terreny fins a estudiar la pluviometria de la zona per tal de cultivar, criar animals i construir tot el necessari per sobreviure i viure de manera autònoma. Van convertir el seu món màgic en una realitat virtual, una realitat que podia ser totalment real. Partint de materials reciclats i vivint en harmonia amb la natura, van construir unes cabanes dins d'un bosc comestible, sempre col·laborant amb els animals i plantes de l'entorn. I en el cas que alguna vegada haguessin de desmuntar-ho, no hi hauria rastre de cap tipus de contaminació. Amb la saviesa dels nostres avantpassats i amb la tecnologia d'avui, volem establir un tracte. Nosaltres ens encarreguem de les deixalles a canvi de l'oportunitat de construir de manera més econòmica i sostenible. Així doncs, creem un espai de mecenatge creatiu amb la màxima autosuficiència, tot convertir-nos en divulgadors de somnis, il·lusions i vida. A través del llibre podreu explorar les autèntiques experiències que vam viure en la construcció de nus. Sempre he tingut el desig de contribuir al canvi d'aquest món, ja sigui com ho vaig fer en el passat, com ho faig en el present amb la col·lecció de llibres d'au Fènix, o com ho faré en el futur amb aquest canal i els seus vídeos. El nostre projecte, més enllà dels llibres, de la granja escola, del refugi d'animals i dels productes reciclats, sempre ha tingut com a objectiu connectar amb les persones que pensin per elles mateixes, que prenguin decisions conscients sobre el que necessiten per viure i que vulguin experimentar plenament la vida. Les persones que van col·laborar en el seu moment, ja sigui amb petites o grans aportacions, els hi estic profundament agraït. Van exemplificar que encara existeix gent amb un sentit de bé comú, sense buscar superioritat sobre els altres i sense esperar res a canvi. A tots ells, aquesta dedicatòria és especialment per vosaltres. Moltíssimes gràcies. Aquesta dedicatòria també s'adreça a aquelles persones que fins ara desconeixien el nostre projecte. Si més no, aquest documental ha de servir com a mitjà per despertar la consciència ambiental i per inspirar a altres a emprendre projectes similars, aportant cadascú la seva contribució, sense rivalitats ni enveges. Ens agradaria comptar amb el vostre suport del projecte, col·laborant amb el canal d'au Fènix Barcelona. Si esteu interessats en els llibres, els podreu trobar a la mateixa pàgina. Aquí podeu trobar un apartat on ens dediquem a exposar el treball o idees d'altres persones que hagin trobat el que han vingut a fer aquest món. I nosaltres us convidem a portar aquest granet de sorra a la web. Aquest suport ens encoratjaria a continuar endavant. Si us trobeu indecisos com donar-nos suport, podeu subscriure-us a aquest canal i deixar un like als nostres vídeos o bé seguir-nos a les nostres xarxes socials. De nou, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest camí. Però, com ja sabeu, quan un camí s'acaba, sempre s'ajunta amb un altre i continua. I au Fènix Barcelona continua amb entrevistes a persones que han trobat el que els fa feliç i volen fer difusió per inspirar a les noves generacions. I com dic sempre, la història és el camí. No es tracta de ser o de tindre, es tracta de trobar per no necessitar. Us desitjo a tots molta salut, molts somnis alegres per tothom
I fins ara... Estigueu atents! Tenim moltes sorpreses preparades!